comitè del Premi Llibreter 2020 en la categoria Literatura Infantil i Juvenil Altres Literatures, format per Meritxell Utzet de la llibreria La Cinta de Terrassa, Nadeix Marqueto de la llibreria Jaimes de Barcelona, Roser Zúñiga de la llibreria Abacus de Cornellà, Neus Sala de la llibreria Gallissà de Lloret de Mar, Lalit Diumaró de la llibreria La Gralla de Granollers i també Irene Tortós Sala de la llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, va escollir aquestes 3 obres finalistes per optar al Premi Llibreter de Literatura Infantil i Juvenil Altres Literatures. Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. Aristóteles y Dante descubren Los secretos del universo de Benjamin Alire Sainz, editat per l'Altra Tribu i Crossbooks, respectivament. La platja dels inútils, la playa de los inútiles, d'Àlex Nogués, editat per Akiara Books. El nen que criava dracs, el niño que criava dragones, d'Andy Shepherd, editat per Pagès Editors i Editorial Milenio, respectivament. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots. Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. Aristóteles y Dante descubren Los secretos del universo de Benjamin Alire Sainz, editat per l'Altra Tribu i Crossbooks, respectivament, per ser un llibre fantàstic en què 2 nois, diferents entre ells i una mica rars, tenen una amistat especial, una amistat per tota la vida, honesta a descobrir l'univers d'Aristòtil i Dante.